El creador de l'aftershave més popular del món fou també el principal patrocinador de la cultura catalana durant el franquisme. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Montcada número 20, al Palau d'Almases. Aquesta va ser la primera seu d'Òmnium Cultural, escollida especialment per en Joan Baptista Cendrós per ser un lloc senyorial, amb solera, un lloc molt indicat per recuperar la dignitat de la cultura catalana. En Cendrós va ser l'empresari del massatge Floyd. Tothom el coneixia com el senyor Floyd, i a Barcelona el personatge es va convertir en mecenes a partir d'adonar-se que la cultura catalana estava sent arrasada pel règim franquista. A partir d'aquest moment, en Floyd, en Cendrós, decideix baixar a l'arena i actuar de manera molt ferma, per exemple, fundant Òmnium Cultural. Els Cendrós eren barbers, era una gent que venia de Valls, van decidir provar sort a Barcelona, obren una barberia, de fet, adquireixen una barberia al carrer Consell de Cent, i és a partir d'aquí on, a la rebotiga de la barberia, creen el famós massatge Floyd. El Floyd va provocar una autèntica revolució cosmètica masculina. Estava distribuït a més de 50 països. Arreu del món es coneixia l'excel·lència d'aquest massatge barceloní que cauteritzava la ferida i que solucionava el problema de la navalla de l'afaitat. En Cendrós es va fer milionari amb aquest producte i és a partir d'aquesta riquesa, d'aquests milions que guanya amb el Floyd, que decideix convertir-se en mecenes. Decideix fer una aposta molt ferma pels seus principis catalanistes, actuar en pro de la cultura catalana i invertir els diners que guanya amb el Floyd amb llibres, amb ajudar poetes, amb fer una sèrie d'accions que primer eren a nivell individual i que de seguida ell s'adona que si no són col·lectives, si no aconsegueix agermanar tota aquesta voluntat de lluita antifranquista en pro de la cultura catalana, no farà res. És quan se li acut la idea d'Òmnium Cultural. L'any 59, en Cendrós té una idea sensacional, que és que per contrarrestar la força del Premi Nadal de Novela, que es dotava amb 150.000 pessetes, decideix crear un premi literari estrictament per novel·la catalana, per autors catalans, i serà el Premi Sant Jordi de Novel·la. També amb 150.000 pessetes. La idea funciona tan bé, revitalitza la nit de Santa Llúcia i una sèrie d'activitats literàries que revifen la literatura catalana, que aquells 5 empresaris que es van agermanar per crear el Premi Sant Jordi de Novel·la decideixen crear una entitat en favor de la cultura catalana que serà Òmnium Cultural. I escollir no un pis, sinó un palau senyorial com aquest mostra una mica la voluntat de dignificar aquesta cultura catalana que a través d'Òmnium podrà ser reivindicada. El problema va ser que immediatament les autoritats franquistes de seguida es van adonar que tot això d'Òmnium Cultural anava molt més enllà d'una reivindicació cultural. I a l'any 61 es crea Òmnium, però al 63 de seguida els hi clausuren. El desconeixement del Cendrós fins avui dia és degut sobretot al fet que tot això es havia de portar molt en secret. Era editor, era l'empresari del Floyd, era el secretari general d'Òmnium Cultural, havia posat diners a l'Enciclopèdia Catalana, a partir dels quals es diu Gran Enciclopèdia Catalana. L'adjectiu és important per entendre el personatge i aquesta voluntat de no tan sols de dignificar la cultura catalana, sinó de fer-la equiparable a totes les cultures del món. Són moltes activitats cendrosianes que han quedat avui dia, però el més interessant és que amb el massatge Floyd la reivindicació del personatge s'ha facilitat molt, perquè l'olor que fa el massatge, que és una olor molt típica, una olor molt de l'època, d'aquelles barberies, és l'olor de l'avi. Fa que molta gent recordi aquella lluita i tota una generació que van sacrificar-se i van invertir els seus diners perquè el català i la nostra cultura pogués una mica sobreviure al que va ser el franquisme fins avui dia.